Avui al magazín de Ràdio Sant Feliu volem parlar de psicologia i ho volem fer amb l'Alba Camacho, psicòloga del Centre Alba. Alba, molt bon dia, benvinguda. Hola, bon dia. Avui parlarem d'un tema que no ens agrada gaire tractar als pares i mares, eh? Sobretot, bé, i als avis i als tiets, és el fet de posar límits. Sí. D'entrada, comentar que això de posar límits tampoc és dolent. No, no, no. Al contrari. No. Al contrari, sí, sí, són necessaris. El que passa és que no és fàcil i molts cops no és agradable. Doncs ara comencem explicant què són exactament els límits i per què són tan important posar-los. Doncs els límits, no? Les normes serien al final una guia, no? Pautes per ensenyar als nostres fills a com fer les coses, a com comportar-se, no? Perquè estiguin segurs, perquè al final el que els donen és seguretat, no? Saber fins a quin punt poden arribar sense estar en perill o com fer les coses, no? I tenir aquesta sensació de que ho estan fent bé, amb la qual donen aquesta seguretat per poder-se desenvolupar correctament. De tota manera, avui dia, abans era més fàcil posar límits, no? Hi havia certa autoritat, començant pels progenitors. Ara això de posar límits és difícil, eh? Al centre escolar i a casa mateix, a la família. Tenim nens i nenes que ho tenen absolutament tot i que això de la tolerància i la frustració ho porten fatal. Fatal, sí. No? Sí, ara és més difícil perquè també, no? Estem en un moment en què molts, no? Pares i mares, no? Van viure una educació molt autoritària, amb la qual qualsevol cosa, no? Que els hi recordi, no? Aquest autoritarisme és com que no ho poden tolerar ni ho volen. I per una part està bé. El que passa és que molts cops, no? Se'n van a l'extrem contrari, no? A una permissivitat que tampoc dona aquesta seguretat, no? Per una banda, l'autoritarisme no deixa els nens fer, no? Experimentar, equivocar-se, dins de, evidentment, uns límits, no? De seguretat, però, clar, la permissivitat tampoc els dona confiança perquè no saben fins a on poden fer alguna cosa o quan han de parar, no? I llavors es desenvolupen, doncs, això d'una manera insegura i arribant després, no? A una etapa, per exemple, com l'adolescència, en què els límits ja no venen de fora, sinó que se'ls han de saber posar i no saben, no? Per tant, és important començar a establir aquests límits quan abans millor, perquè després a l'adolescència aquests límits ja no els posarem nosaltres, sinó que els posarà la societat, no? Sí, i ells mateixos, no? Si, per exemple, doncs, han de, no? I, no sé, un adolescent, no? Amb 18 anys veu, no? Doncs s'ha de saber en quin moment ha de parar, no? Per exemple, el límit se l'ha de posar ell, no? Hi haurà algú que li digui fins aquí, no? Clar. Per què tenim tantes dificultats, les famílies, a l'hora de posar límits? Parlàvem d'aquest autoritarisme que hem tingut alguns amb els nostres pares, però també hi ha famílies que no saben com posar-los, en el sentit que creuen que posar límits farà que el seu fill o la seva filla, doncs, no els estimi igual o, no sé, suposo que s'han perdut una mica els papers, no? El fet de considerar-nos amics i amigues dels nostres fills en comptes de tenir un punt, no? Per sobre, no? Un punt d'autoritat que faci, doncs, que obeeixin i que facin la millor conducta possible tenint en compte, doncs, això, aquestes limitacions. Sí, ara parlaríem més, no, de ser com a guies, no, al final, és a dir, d'un estil democràtic en què d'alguna manera sí que el nen pot expressar-se, però que finalment, no, el límit el posa l'adult, perquè al final és el que té l'experiència, no, i el que té les capacitats de posar-lo. Però què passa, no? A part d'això que dèiem, no, de que quan algú posa un límit no és agradable, perquè, clar, en algun moment s'entra en conflicte, és a dir, o sigui, si poses un límit, també entra dins de la normalitat que hi hagi un nen o una nena que no vulgui acceptar-lo, no? Llavors hi haurà un conflicte.
sobretot quan hi ha una paraula, no?, que és el no. Llavors això és desagradable. I tendim a evitar els conflictes. Sí, tendim a evitar-los i després també hi ha falta de temps, no? Uh-huh. Llavors això, clar, què passa? Que quan estàs amb els fills el que vols és temps de qualitat, no? El que no vols és estar lluitant. I després també, no? No confien en les seves capacitats, potser també per aquest model, no? Uh-huh. De criança del que venen, autoritari o permissiu, no? I llavors s'ha de treballar la seguretat en els pares i la confiança. I tots ens equivoquem, no? Això és important. I també com a pares i com a mares ens equivoquem i ho hem d'acceptar. El que no podem fer és evitar el conflicte o evitar fer alguna cosa per no equivocar-nos. Sempre s'ha de tenir en compte, no? Tenir sentit comú, respecte, i després, doncs, estan les conseqüències i són vàlides, no? Les conseqüències no han de ser físiques, no? Uh-huh. Evidentment. Però si en algun moment hi ha un nen que té una conducta que no és l'apropiada, doncs sí que pot tenir aquestes conseqüències, un càstig, per exemple, però aquesta conseqüència ha d'estar relacionada amb el que no ha fet bé, no amb algo que no té res a veure. És a dir, si se li ha dit que no toqui algo perquè es trencarà i el nen no para, no? I tu li poses el límit i no accepta i això es trenca, la conseqüència pot ser arreglar això, pot ser aconseguir d'alguna manera una altra cosa nova, no?, a qui li ha trencat, però ha d'estar relacionat amb això que ha fet malament. Hi ha pares i mares també que desdibuixen una mica els límits amb la negociació. Sí. A veure, els límits s'han de posar de manera clara, s'ha d'estar segura, no?, o segur que el nen ho ha entès, no han de ser molts tampoc, sinó que els que són han d'estar clars, i una vegada que es posen, o sigui, s'expliquen, una o un s'assegura que el nen o la nena ho ha entès, però no s'entra en una discussió. Perquè si no, d'alguna manera, com que el nen o la nena pensa, no?, que també té, no?, al final com és a dir, que pot acabar dient el que sí o el que no, i no és l'adult. És a dir, s'explica, el nen pot preguntar o la nena, se li pot explicar, però no es pot entrar en una discussió, perquè això confon el nen, no? És el que dèiem, al final el que pensa és que el seu discurs és tan vàlid, no?, o és d'igual a igual al de l'adult. I no pot ser, perquè ni l'experiència ni el coneixement és igual. En quines situacions hem de posar límits, Alba? Bueno, sempre. Sempre hem d'estar dins d'uns límits, no? És igual que podem estar, o el nen o la nena pot estar jugant, però hi ha uns límits, no? Hi ha unes hores, hi ha unes coses que sí que es poden fer o no es poden fer. El que passa és que no han de tenir la sensació tampoc de que d'alguna manera estan com molt limitats, no? Perquè això també angoixa. I molts cops el que es fa és posar-los en positius, és a dir, en dir el que sí poden fer i no el que no poden fer, no? I també reconèixer el que fan bé, que això també agrada. Sí, i moltes vegades ens oblidem de recordar-ho, eh? Sempre estem recordant el que fan malament i, en canvi, se'ns oblida de dir tot allò que fan bé, que, com dius, són moltes coses. Alba, com podem establir els límits? És a dir, ens pots donar allò uns quants consells per on començar, no? Doncs començar per nosaltres mateixos, perquè al final la relació, no?, si hi ha parella, pare i mare, doncs la relació ha de ser democràtica, és a dir, els nens sempre estan observant, llavors han de veure que és d'igual a igual i que les dues parts, no?, doncs que al final poden aportar, poden parlar, no?, i que poden defensar el seu punt de vista. Això per una banda. I després són imprescindibles les rutines. Les rutines són accions que sempre es fan igual i que llavors donen als nens molta tranquil·litat perquè saben com fer les coses. Si es canvia una rutina, s'ha d'avisar i dir, mira, sempre ho fem així, però avui ho farem així i provarem. Llavors, aquesta és la primera part. I després, una vegada que hi ha unes rutines, que hi ha unes relacions sanes, no?, dins de tota la família, doncs posar els límits és més fàcil. Llavors, en aquesta primera part, la que deies de que els dos progenitors vagin alhora, això ja és prou difícil. És a dir, moltes vegades el sentit de limitació que té un és molt diferent del que té l'altre, o sempre hi ha algú
que és més permissiu que l'altre. Llavors, arribar a aquest consens de dir, no, no, el límit està aquí, déu-n'hi-do ja, com n'és de complicat, eh? Sí, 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 és complicat i molts cops es demana ajuda i està bé, no? Perquè és el que abans comentava, clar, cadascú de nosaltres tenim la nostra història, no? I clar, venim d'una família d'origen diferent, amb la qual cosa, si jo crec que la meva família ho ha fet bé, ho voldré fer igual amb els meus fills, no? Però què passa? Que la meva parella potser també pensa que la seva família ho ha fet bé. Clar, si les dues famílies d'origen són semblants, la cosa va molt bé. Però, clar, si no són tan semblants, doncs aquí hi haurà conflicte, no? Perquè cadascú voldrà imposar, no?, el que creu que és el millor. Sempre hem de pensar que no hi ha una única manera de fer bé les coses, no? I és una cosa de dues persones, no? No solament d'un, no? D'aquí la claredat, no?, en comunicar aquesta limitació. Si no ens posem d'acord entre nosaltres, serà difícil que el nen o la nena ho apreciï com una cosa que ha de seguir, no?, com una instrucció que ha de seguir. Sí, i d'aquí sorgeixen molts conflictes, no?, perquè al final, clar, el nen o la nena el que farà, no?, és d'alguna manera fer cas, no?, al que li resulta més còmode, clar, no?, el més permissiu. Exacte, no?, llavors, clar, aquí pot entrar en conflicte la parella, no?, llavors sí, és important primer que els adults estableixin aquestes rutines, aquests límits, que estiguin d'acord i que després ho puguin transmetre, no?, als fills i que vegin aquesta unió. Molt bé. Moltes vegades hi ha conflictes entre germans. De vegades els pares són més permissius, per exemple, amb un nen que amb una nena. En alguns casos és al revés, depenent de la situació. Per exemple, estic pensant, no?, en casos d'adolescents, no?, que potser als nens se'ls dona més permissivitat per sortir abans. Abans em refereixo a una hora, a una edat més jove. En canvi, a les nenes se'ls retarda aquesta edat de sortida. Potser els deixen sortir fins més tard, les noies no. I a l'inrevés, coses que les noies se'ls permet i que els nois no tant. Suposo que és difícil posar-se d'acord entre progenitors a l'hora d'establir límits, però també s'han de tenir en compte com és cada un dels nostres fills i quines limitacions els hem de posar. No sé si han de ser les mateixes o si s'han d'adaptar, no?, a la personalitat de cadascun d'ells, a la responsabilitat, a l'edat, òbviament. Clar, ni amb un fill o amb una filla som el mateix pare o la mateixa mare, perquè ja les experiències són diferents, ni els nostres fills són els mateixos. Amb la qual cosa, l'ideal seria adaptar-lo a cada nen o a cada nena. Però què passa? Que els germans, i sobretot si els pares hem fet comparacions, també faran comparacions. I és igual, ells es veuen en una relació d'iguals. No hi ha diferència en que un tingui 3 anys menys, més o menys, no? Demanarà el mateix, no? Llavors, clar, se'ls ha d'explicar. I, bueno, i tots tenim la nostra història, no? Llavors, sempre hi ha un fill o una filla que tenim més tendència a protegir-lo perquè potser ens identifiquem més, no? O el contrari, perquè no l'entenem, no? I és molt difícil, molt difícil. Per això deia, no?, que de vegades, per una cosa que al final hauria de ser, no?, fàcil o l'hauríem de portar per la mà, no?, perquè és la base, no?, de la criança, doncs molts cops s'ha de demanar ajuda perquè no ens adonem d'això, no? Hem d'escoltar els nostres fills, no? I quan un fill ens està dient que hi ha diferències, és que potser les estem fent, no?, sense voler, però, bueno, estem aprenent també, no?, cada dia a ser pares i mares, amb la qual cosa haurem d'anar adaptant i haurem d'anar explicant i, com havia dit abans, en algun moment entrarem en conflicte i ho haurem de tolerar també, no?, perquè el tema que comentaven de la tolerància a la frustració, doncs és un requisit imprescindible, no?, per posar límits. Parlaves de les històries, no?, que portem cadascú de nosaltres. A l'hora d'educar els fills, que intentem fer-ho per igual, però ja veiem que és difícil perquè cadascú té les seves particularitats, moltes vegades també el que fem és posar limitacions que són fruit de les nostres pors. No? Sí. Clar, llavors, aquí hem de distingir, no? Hem de saber separar
allò que a nosaltres ens fa por, i quan dic ens fa por, parlo des de no pugis a aquest gronxador, perquè vam tenir l'experiència de que nosaltres vam pujar un gronxador i vam caure. Estic parlant d'una situació quotidiana molt tonta, no? Molt bàsica. O el fet, com dèiem, no, de sortir de nit, no perquè em fa por que li pugui passar alguna cosa i de més, i clar, els nens es van fent grans i han de tenir més llibertat, no? Una mica més de llibertat. Llavors, suposo que moltes vegades fem això també com a pares, no? Projectar, igual que projectem les nostres frustracions, també projectem les nostres pors i ho convertim en límits, no? Sí, i fins i tot ho arribem a convertir en pors, en els nostres fills, no? Sí, sí. Clar, l'ideal seria viure en el present, però això és molt difícil, no? És molt, molt difícil, i al final, no, tots portem la nostra història, però també part de la nostra, de la història, no?, de les persones, no? Doncs de la nostra mare, de la nostra àvia, besàvia, no? Pare... Llavors, és molt complicat. L'ideal seria fer un anàlisi, no?, de la norma o el límit que estem posant, no? I raonar-lo al final, no? Si realment és un perill real o no ho és, o és una por nostra, no? I per això també molts cops és necessari un treball personal, no?, de la mare o del pare. Parlem de límits, nosaltres també tenim un límit de temps, se'ns està acabant. Així que, Alba, ja com a conclusió, no sé si podríem donar un consell als pares i mares que s'estrenen, eh? És a dir, que acaben de tenir un nadó i ara haurem de començar a educar-lo. Els límits, com podem fer-ho per començar amb bon peu, no? Sí, paciència, no? Tolerància a la frustració i molt d'amor, no? I al final confiança també en nosaltres mateixes, no? Perquè no és fàcil, però s'ha de fer, no? I no podem idealitzar, no, tampoc la maternitat o la paternitat, o sigui, té una part, no, molt maca i podem gaudir molt dels nostres fills, però hi ha una part també de responsabilitat, de feina, no? I aquesta, doncs, costa una mica més, no? Molt bé, doncs, Alba Camacho, moltíssimes gràcies des del Centre Alba per ajudar-nos, no, a definir el que són els límits i sobretot per ajudar-nos a entendre que són necessaris, no només per nosaltres, sinó pels nostres fills i filles, i ajudar-nos també a aquests consells per poder fer-ho de la millor manera possible. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Igualment.